Llavors, el Jordi i jo som rumberos, bé, ja ens heu vist, no? Llavors nosaltres venim de fer concerts, fem karaokes, festes privades, festes majors, no? El que la gent entén per rumba, comunament. Rumberos de vermut. Sí, i rumberos de vermut. El Jordi i jo un bon dia descobrim que, no ho sabíem, que tots dos tenim com dir-ho, cert interès per la poesia. Perdoneu que me senti, però és que tinc la cama malalta, malament. I llavors un dia descobrim que tots dos tenim, que la poesia ens agrada, a veure, no som experts. Nosaltres som... És la guitarra. Llavors, nosaltres no entenem de poesia, o sigui, la veritat, nosaltres som amants de la poesia, nosaltres disfrutem de la poesia com el que disfruta d'un bon vi, però no hi entén de taninos, ni de fondos, ni de paladares, sinó que un bon vi el disfrutem nosaltres. Nosaltres estàvem en aquest punt, que ens agrada la poesia, ens agrada llegir-la, de vegades no l'entenem, però el poema és espectacular. Llavors ens vam començar a parlar, per mi els dos poemes primers que hem interpretat són La que segueixeu vida ens ho han salvat Papaseit, que és un poema que a mi sempre m'ha cridat molt l'atenció. De fet el vaig musicar fa 20 anys per una festa, però va ser en plan cachondeo, no ho vaig fer en plan sèrio. Llavors el Jordi tenia el poema de Miquel Martí i Pol, Aquesta remor que se sent, que va ser, per ell era molt emotiu, però no només el poema, sinó va ser la primera cançó que va poder. O sigui, per un músic hi ha un dia a la teva vida que és el dia que pots tocar i cantar una cançó sencera. Llavors la seva primera cançó sencera amb la guitarra i cantant va ser una versió que feia un grup del Priorat sobre el poema. Llavors a partir d'aquí vam començar a seleccionar poemes, llavors vam veure que això tenia certa tirada, però necessitàvem ajut extern d'algú que fos una mica més expert que nosaltres. Però nosaltres no volíem ficar els poemes a dins d'una cançó rumbera, sinó que volíem fer al revés. Volíem entendre els poemes i veure una mica de què anava el poema i llavors a partir d'aquí construir-li la música a mida. Llavors en aquest procés hi ha molts poemes que els vam documentar nosaltres, però hi ha poemes que no ens en sortien. Per exemple, els de la Maria Mercè Marçal són espectaculars, però ostres, si no te l'expliquen has de ser molt bo per entendre el que diu. Llavors ens vam apoyar amb en Ramon Piqué de la UAB, llavors ell cada 15 dies, 3 setmanes, fa una cosa molt divertida, és el conclau de poetes, que s'ajunta amb altres professors i poetes i fan un dinar. Llavors jo aprofitava en aquests dies que nosaltres li anàvem passant allà els deures, a veure aquest poema que té, que no té, tot el tema de documentar-los. Llavors el que ens ha portat és a descobrir poemes sentits o sentiments que nosaltres no els haguéssim trobat, de fet no els enteníem. De fet el del Joan Salvat Papaseit, quan ens vam donar compte que parlava de la mort i no de l'observació, per nosaltres va ser una troballa, perquè és un poema que per mi ha sigut una mica sempre de referència i no sabien ni de què estava parlant. De fet, la majoria de gent que ha escrit llibres sobre aquest poema, jo crec que aquest últim punt igual no estava massa observat. Llavors és així com vam començar.